Jo penso que el púntic de la Garriga ens pot ajudar molt, sobretot a la part de la gent de producció, que ara l'estem digitalitzant molt, els processos, per no tenir paper, reduir paper. Un dels projectes que tenim és el paper zero. Nosaltres, principalment, es tractaria molt en el tema de el nivell bàsic d'informàtica, el nivell usuari, per tenir una mica de coneixement d'Excel i bases de dades. Bueno, la gent que tenim en aquesta cadena de producció tenim de tot tipus. Tenim gent jove, però també tenim gent que ja porta molts anys i que mai ha tingut contacte amb els temes digitals, informàtics, etc. Jo crec que són coneixements que a tothom li va bé. Que encara que sigui un operari que està a línia, el saber no ocupa lugar, no? I aleshores, tot el que els hi puguis oferir, tots els temes que tu els hi puguis orientar o els puguis aconsellar que el facin, si ells estan motivats i els poden fer, pot ajudar, tant per ells com per l'empresa.